Que l'Ebre comença a caminar cap a la independència no és un fet que naixi avui. Fa bastant temps que molts municipis ebrencs ja van votar a favor del referèndum per la independència aquí, al nostre territori. Després també, ara, sembla ser que hi ha una nova vessant, se perfila encara més esta lluita per tindre un estat propi, per dir-ho d'alguna manera, i la propera entrevista ens ajuda a copsar aquesta línia continuista cap a lluitar cap a això que deia, la independència. Ens acompanya Ramon Bel, president de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre. Molt bon dia. Bon dia. I també Daniel Rodríguez, vocal de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre. Molt bon dia. Anem a veure en quin moment se planteja el fet de crear aquesta representació ebrenca de l'Assemblea. L'Assemblea exactament neix el dia 17 de desembre, que és quan, curiosament, a Xerta, que va ser el primer municipi on se van fer les consultes, van fer l'Assemblea per crear ja el que és l'Assemblea Nacional Catalana de les Terres de l'Ebre. Pràcticament el que és l'Assemblea està treballant des de l'any 2006 ja a nivell de Catalunya i a base de tenir reunions amb gent que ens sentim independentistes, que ens sentim catalans, que ens sentim nacionalistes, perquè aquí és una suma de molts factors, de moltes ideologies, se comença a crear el que és l'Assemblea Nacional Catalana a diferents localitats de Catalunya i entre elles van creure convenient crear, evidentment, les de les Terres de l'Ebre. Se suma que dintre de l'Assemblea Nacional Catalana, una de les secretàries importants està la Carme, que és de Xerta, viu a Sabadell però és de Xerta, i ella és la que activa ja tot el que és el procés de tirar endavant el que és l'assemblea. Les assemblees són locals, habitualment, per poblacions, Amposta, Xerta, Tortosa, la Ràpita, però a base de reunions detectem que això ens costarà moltíssim a l'hora de desenvolupar aquestes assemblees locals i creiem convenient crear el que és l'Assemblea Nacional Catalana Terres de l'Ebre, al qual hi ha, més que presidència, a nosaltres ens agrada dir coordinació, que és el meu cas, un secretariat, uns vocals, un cap de premsa com és Dani, etc. I creiem que des d'aquí és millor començar a obrir el que és totes les assemblees locals i estem dient-ho perquè el temps ens ha donat la raó que és així, que és millor el que s'ha fet, en aquest cas, crear el que és l'Assemblea Terres de l'Ebre i des d'allí ja impulsar i començar a desenvolupar les altres assemblees. Obert a tothom que consideri que l'únic camí viable, si Catalunya vol subsistir com a poble diferenciat dins d'Espanya, és tenir un estat propi. Això no és molt agosarat? És agosarat, però la veritat és que des del 2006 que es va començar a treballar d'alguna forma en el que avui ja és una realitat que són l'Assemblea Nacional Catalana, s'ha demostrat que un gran ventall de persones de diferents colors polítics, públics o directament persones del carrer, independents, s'han volcat per la independència de Catalunya, s'han volcat pel país que és Catalunya i per tant estem orgullosos, almenys a Terres de l'Ebre, puc parlar com a Terres de l'Ebre, de que de molts partits polítics, des d'Unió Democràtica fins a Esquerra Republicana, passant per Convergència i Unió, Partit Socialista, les CUP, i inclús gent que potser estaria més relacionada amb la dreta del PP, per exemple, doncs també comença a sentir coses per la independència de Catalunya. Veu que altres camins, com el pacte fiscal, com un concert econòmic, ja no es poden produir. Hi ha un altre camí, que en aquest cas és el que defensem nosaltres, que és la independència de Catalunya. Anem a veure, tu mateix, Dani, ja ho apuntaves, el fet que la persona hi participa de manera individual, no representant a cap color ni res per l'estil. Efectivament, és una participació totalment individual i evidentment hi ha persones que pertanyen a partits polítics, que representen ajuntaments, regidors, gent que està afiliada a partits, però cada persona és com una espurna que ajuda a fer una gran flama, que és l'Assemblea de Terres de l'Ebre, en aquest cas aquí, i que esperem que dins del possible també sigui a tota Catalunya i que tots puguem treballar per aquest objectiu, la independència de Catalunya. Ramon parlava del 17 de desembre, se fa la reunió a Xerta. Després de moltes, Després de moltes, però diguéssim que va ser la presentació oficial. Va ser el que és la constitució de lo que és l'Assemblea Terres de l'Ebre. Molt bé. I a partir d'aquí, quantes persones s'hi adhereixen? Moltes.
El número és incalculable ara mateix a les Terres de l'Ebre. El mateix dia de l'assemblea... No ho teniu comptabilitzat. A hores d'ara encara no sabeu més o menys. Te podem donar un número, però serà erroni, perquè clar, és que van incrementant-se. Van incrementant-se, perfecte. Però vosaltres supera expectatives? Com ho veu? Sí, perquè, clar, el problema és que el Terres de l'Ebre el que fa és aglutinar una mica tot el nucli de les Terres de l'Ebre. A partir d'aquí surten moltes branques. Clar, molta gent... Jo soc de la Mella de Mar, hem creat també la nostra assemblea local, la Cala per la Independència, però clar, molta gent de la Cala per la Independència no va a Xerta a les reunions, no va a Tortosa, no va als llocs on se fan les reunions, però va representants d'aquell municipi. I aquella persona representa tot aquell municipi i transmet la força de tota la gent que hi ha allí. Per tant, és un feix de gent importantíssim, les Terres de l'Ebre. Dins de la mateixa Assemblea Nacional Terres de l'Ebre hi ha vocals que representen a les poblacions. Correcte. Per això el mateix dia... Cada vocal, és a dir, el seu municipi pot organitzar reunions i d'aquí se pot calcular una mica com respira la població, no? Correcte. Exacte. Deu de crear reunions i deu de crear, a ser possible, el que és l'Assemblea Nacional Local. En aquest cas, per exemple, la setmana passada, dissabte passat, dia 7, crec, es va crear la d'Amposta. Amposta ja està constituïda, la Cala està constituïda, n'hi ha moltíssimes, Alcanar s'està posant en marxa ara. Xerta també està posant-se en marxa o està constituïda també, vull dir que els municipis estan començant a crear. Un cop se constituïssin les assemblees locals, després hi haurà una coordinació per aglutinar-les totes? De fet, l'Assemblea Territorial Terres de l'Ebre el que intenta és promoure la creació d'aquestes assemblees locals. No aglutinar-les, sinó promoure-les. Promoure i aglutinar-les. Som una mica... És la mare, és l'embrió, és el principi, és l'inici. De cara a portar una organització quan l'objectiu de l'assemblea és aconseguir un estat propi. Exacte. És també una mica la pressió de donar una mica més d'unió quan marxéssim tots junts cap a Barcelona, més tard en parlarem, una mica d'unió de les Terres de l'Ebre. Som molt grans, encara que no ho sembli, som 52 municipis i crec que hi ha molta representació i que cada municipi per separat podria semblar una miqueta com una olla de grills i que tots junts podem fer un camí molt millor. Anem a parlar, un cop estiguéssiu tots junts, este camí cap a Barcelona, cap a on voleu anar? Hi ha diferents activitats que s'estan posant en marxa. Per exemple, este dissabte hi ha una reunió a Barcelona. Anem a veure. Se constitueixen les assemblees locals. Se té l'objectiu que és l'estat propi. A partir d'aquí, què es fa? Tenim l'estat propi? No, no. Estem parlant d'avui dia, no? Estem parlant d'avui dia, sí. Quin és el proper pas? El proper pas, fer diverses activitats, diversos moviments, que és el que ens portarà a fer-nos encara més populars, per entendre'ns i tal. Hi ha, per exemple, l'acte central, evidentment, seria fer el referèndum. Si tot va bé, es farà el dia 11 de setembre del 2013. Posem dates, perfecte. Hi ha una data, la primera data que tenim és el dia 10 de març, que es constituirà l'Assemblea Nacional Catalana com a assemblea. Actualment, pots dir, que no està constituïda. Constituïda està per treballar, que és el que estem fent, però no està en les bases, en el full de ruta, hi ha un full de ruta marcat, hi ha unes bases a seguir, però clar, tot això com és una assemblea, i som assemblearis, s'ha de crear, que és el dia 10 de març. Per arribar al 10 de març hem de crear les assemblees locals i les assemblees territorials. Per exemple, aquest cap de setmana hi ha una assemblea nacional on hem d'anar els representants de les territorials per parlar de diversos temes. El dia 10 de març se genera ja el que és l'Assemblea Nacional Catalana i a partir de llavors ens fiquem a treballar, no és que no ho estiguem fent ara, però com a Assemblea Nacional Catalana. D'acord. Coses a tenir en compte, per exemple, 23 de juny hi ha una sortida de 10 llocs, de diversos llocs de Catalunya, on nosaltres ho diem com a columnes, on se van sortint, i són actes festius. Fico un exemple, que sempre comento el mateix, però sortirà una columna d'Alcanar, per exemple, que és possiblement un dels pobles més limítrofes, o el poble més limítrofe per la banda de l'Ebre en Espanya, no? Des d'allí sortirà i anirà a Ulldecona. Se farà com una caminata a Ulldecona, això és una improvisació que jo estic llançant i potser es fa o no. Arribarem a Ulldecona, allí hi haurà castells, allí hi haurà dolçainers, allí hi haurà grallers, hi haurà gegants, hi haurà capgrossos, etc. Se farà un acte. I s'anirà avançant per arribar tots junts l'11 de setembre en 10 columnes diferents i entrar dintre de la ciutat de Barcelona. És un acte festiu, no?, en aquest cas. Festiu alhora que simbòlic, no? Perquè és molt... Persposat.
A veure, a mi me recorda moltes caminades que han marcat història. De fet, el nom que porta això és Marxa per la Independència, és un dels primers passos que es vol aconseguir des de l'Assemblea, per intentar transcórrer la veu al poble, aquells que, doncs, suposo que tothom s'acabarà encebentant, no? Si no per mitjans de comunicació, pel boca a boca, que avui en dia pel carrer se parla molt, no? Llavors, trobo que aquestes marxes per la independència poden ajudar a aglutinar molta més gent, a que molta més gent se convenci que el camí per Catalunya ha de ser la independència, aconseguir l'estat propi, i jo crec que serà un dels primers passos. Sí que no parlem de referèndums, però parlem de fets potser més socials, més populars, que jo crec que tindran gran afluència de públic i gran acceptació. Anem a veure grans moviments que han nascut des de la pròpia societat. Per exemple, el moviment 15M s'ha posat de manifest que si no hi ha una organització extremis i no hi ha una certa participació o organització política, doncs tendeix a diluir-se. Vosaltres sou conscients de que vos pot passar el mateix? Sí i no. O sigui, evidentment l'Assemblea Nacional Catalana és transversal totalment. Aquí se suma tothom independentment. O sigui, jo milito un partit, soc regidor a un ajuntament, però això ara no toca, com diu Jordi Pujol. Per què? Perquè estem ara com a assemblea. Què vull dir això? El president nacional de l'Assemblea és l'alcalde de Vic, és d'Unió Democràtica de Catalunya, Vila de Badal, aquí vicepresidències són d'Esquerra Republicana, hi ha gent d'Iniciativa per Catalunya, evidentment hi ha una vessant política dintre, però no hi ha un control polític dintre de l'Assemblea. Quan jo parlo de la vessant política no és en quant a colors polítics pròpiament dit o ideologies, sinó el fet de l'organització. Aquella organització que porta en un moment donat ser decisius. M'explico? Si arribem al referèndum, que hem d'arribar, s'anirà a votar. El poble català ha d'anar a votar a les urnes i el 50% de la població ha d'anar a exercir el dret a vot, que són les normes que marquen per a poder fer un referèndum que al final sigui vinculant. D'aquest 50% de persones que van a votar, el 55% han de dir que sí, en aquest cas. A partir d'aquí és un tema polític. Per què? Perquè els nostres polítics han d'agarrar els resultats d'aquestes consultes i el Parlament de Catalunya, que és el nostre Parlament del nostre país, ha d'agarrar la consulta aquesta i dirigir-se, com a nosaltres ens agrada dir, al nostre país veí, anar a Espanya, al Congrés de Diputats, i dir, escolta'm, nosaltres hem fet això i a partir d'ara reclamem la nostra independència perquè el nostre poble, com és sobirà, demana això. Abans d'eleccions al Parlament, recordareu l'any passat, naix el moviment Catalunya Decidix i en aquest moviment se posa de manifest que la gent no està conforme amb el sistema com està funcionant. Passen les eleccions i els propers referèndums ja perden gas, per dir-ho d'alguna manera. Vosaltres el que voleu és recuperar aquests referèndums i recuperar la consciència per la independència. Penseu que és possible? Jo crec que és possible. Jo crec que és molt possible perquè la gent cada cop més se'n va donant compte dels fets que estan passant dia a dia. Els moviments que, com comentaves, de Catalunya Independent, de les consultes populars per la independència, era un moviment que, clar, com a validesa legal tenia així com una mancança, és a dir, que no era vinculant, no tenia un fet vinculant. Hi ha molta gent que es va implicar, hi ha molta gent que va respondre, molta gent se'n va donar compte que hi havia una mica de moguda. A les Terres de l'Ebre potser vam estar una miqueta apartats en aquest aspecte, però sabem que hi ha molta gent que recolza. Però bé, a l'Assemblea tampoc serà vinculant, o sí que ho serà? L'Assemblea no, però el resultat entenem que sí, claro. Sí. A més tenim un avantatge, i és que fa unes setmanes que s'ha aprovat... Quina diferència hi ha entre Catalunya Decidix, els referèndums que es van fer en aquell moment i aquests? Allò era per fer una consulta, simplement. I aquest cop? Volem que sigui vinculant, evidentment. De qui depèn? Ara mateix ho tenim millor. De fet, fa 2 setmanes que es va aprovar, una o 2 setmanes se va aprovar, que es permetien fer consultes, referèndums als ajuntaments vinculants. Ah, d'acord. Gràcies, David. Per tant, això ens permet que el 2013, que és la primera data fixada, els referèndums que es convoquin als ajuntaments del municipi per la independència i que vulguin realitzar-los, aquell resultat sigui vinculant. Això ja és una dada interessant a tenir en compte. Aquí hi ha un tema a tenir en compte també. Aquí hi ha 2 camins a seguir, que anem per la mateixa, o hi ha 2 vies però per la mateixa carretera. Està l'Assemblea Nacional Catalana, que som nosaltres, i està l'Associació de Municipis per la Independència. L'Associació de Municipis per la Independència i nosaltres anem agarrats de la mà.
que és com s'ha de ser. Quan tu parles d'Associació de Municipis per la Independència, evidentment estàs parlant políticament. Amposta ha entrat, Tortosa ha entrat, Alcanar crec que entrarà allà, Deltebre ha entrat, la Cala crec que també... Ha d'entrar ara... S'han de presentar mocions. Estos ajuntaments... 9 o 10 pobles. Ara tenim uns 10 pobles ja associats dintre de l'Associació de Municipis per la Independència. Per què ens va bé a nosaltres? Aquests ajuntaments s'estan ficant al nostre costat i és normal, perquè aquesta gent, els ajuntaments, políticament, el dia que es faci el referèndum, han de, jo anava a dir col·laborar, però no és col·laborar, sinó que ja estan dintre ja. Han de prestar-nos serveis, han de deixar-nos dependències, han de deixar-nos... I s'ha de fer un acte... I d'alguna manera un ajuntament és un bon avalador d'una causa. Evidentment, nosaltres no volem parlar de política, però al final del carrer has d'arribar perquè això és els resultats han de presentar-se políticament al Congrés de Diputats de Madrid. Però arribarà un dia que els ajuntaments i nosaltres com a persones físiques o individuals haurem de fer un acte de desobediència al govern promovent, articulant, ficant en marxa un funcionament que es diu un referèndum, que es diu una consulta i que volem que sigui vinculant. Dani apuntava que els temps han canviat i que ara s'aprovava el fet que es pot fer un referèndum i que aquest arribi a ser vinculant. Són petits passos que ens van bé. És un petit pas important, però el context sociopolític ha canviat i moltíssim. Ara tenim un Partit Popular que el seu discurs ja des d'un bon principi ha estat de centralització i en el que les autonomies no volen que es moguen massa. Vull dir que per un cantó s'ha guanyat, però per l'altre també vos trobeu en una situació que al Congrés no sé en què vos podeu trobar. La reacció potser més important és de les persones individuals, que és el que parlàvem al començament de l'entrevista, no? Que cadascú tingui la consciència i pensi què és el millor per a ell. I que reflexioni una miqueta com està la situació avui dia, el per què, i es posi en antecedents. I comprovarà, almenys compartim aquí opinions molta gent, que Catalunya necessita ja la independència perquè és l'únic camí per tindre una eficiència com a país importantíssima. Com a autonomia s'ha comprovat que no ens han deixat fer el que hem volgut. És evident que hi ha hagut molts temes per a parlar, molts temes per a debatre, però ja ha arribat l'hora de dir volem l'estat propi perquè creiem que Catalunya pot ser independent i pot subsistir. Avui, si referint una miqueta al tema aquest, has dit que el Partit Popular ja vol centralitzar molt el país. Ha sortit al diari Ara un article sobre les diferències entre Escòcia i Catalunya pel tema de la independència. Se sap que a Escòcia se realitzarà una votació vinculant, una consulta vinculant per la independència d'Escòcia. I el Regne Unit s'ho mira, amb una mica de temor, però s'ho mira. I tenen un altre tipus d'idees. A Espanya això no es pot arribar a parlar perquè estem segurs, estem convençuts de que si se posés a parlar, ja hauria un crit al cel si es permetés aquestes coses. Per tant, aquí hi ha una gran diferència. I parlava d'una sèrie de diferències en temes d'atur, en temes de prestacions de l'autonomia, del propi estat, etc. I són diferències que ja et demostren que Catalunya és diferent a qualsevol altre país o regió que es vulgui independitzar. Té un altre sistema i a part dels fets culturals que existeixen hi ha un altre problema, que és un problema econòmic, hi ha un problema social, etc. I l'estat propi potser és una solució a tots aquest tipus de problemes. Bona resposta? Te convenç? És una opinió. Almenys a nivell personal i una mica a nivell... Si no, no es diria aquí. No. Hauré sigut un exemple del que tu dius, que cada algú ho tingui clar. Jo t'ho diria, quan vam crear l'Assemblea Nacional Terres de l'Ebre, penses, ostres, això és un vaixell gran, això hem de tirar-ho endavant, però us ho asseguro que pots al·lucinar del suport que tens en la gent. Però no perquè te coneguen, no te coneguen, és que és una cosa... O sigui, les Terres de l'Ebre, que és el que ens toca a nosaltres parlar, entenc, està ple de gent que vol ser lliure, que vol tindre l'estat propi, que vol deixar aquesta càrrega que portem de tants d'anys, de tanta ocupació al nostre país. Deixa'm també comentar-vos el tema que tenim un acte preparat. Teníem que fer-lo el dia 28 de gener, aquí 2 setmanes, a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. És un acte on se presenta l'Assemblea Nacional Catalana, Terres de l'Ebre,
on vindran representants de Barcelona, on tindrem representants del sector de la cultura, de la música, etc. Ens donen molt de suport moltes associacions i on se farà la presentació oficial d'aquesta assemblea, que ahir és on invitem a molta gent. Aquest acte no es podrà realitzar el dia 28 de gener. Vam fer la instància a l'Ajuntament de Tortosa, l'alcalde ens va dir que cap problema. L'alcalde és un dels que parlarà a l'acte perquè és vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. Presentem la instància, ens l'aproven, però quan aquesta instància va a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa veuen que aquell dia està ocupat. Això ens en vam enterar ahir, no? Ahir, va ser ahir, que va ser una mica així in extremis, no? O sigui, que estem comentant... Això és una petita trava de totes les que vos podreu trobar fins a la consecució de l'objectiu. Però mentre siguin així... Se farà el dia 11. Millor, són les millors estes, no? 11 de febrer es fa. 11 de febrer. A Felip Pedrell a les 12 del migdia. Perfecte. Perfecte. De totes maneres, Dani, pel tema d'Escòcia ja se'n parlarà. Ja se'n parlarà. Ja se'n parlarà, perquè ja veureu. El que hem de ser és positius, sumar i ser realistes de la situació que estem vivint i de la manera que podem articular-ho de tal manera per intentar canviar i guanyar en serveis, en feina, en recursos econòmics, etc. Anem a veure aquestes bases. Jo suposo que en algun moment se plantejaran exactament què pot guanyar Catalunya al ser independent i què pot perdre, no? Jo crec que avui en dia tothom som mirar realistes en el que podem guanyar i el que podem perdre. Dis-me una cosa que poguéssim guanyar. I una que podem perdre. No, una que podem guanyar. Una que podem guanyar, home, a nivell econòmic... La part econòmica és vital. És que no estic parlant d'avui en dia, avui potser en dia, amb el tema de la crisi mundial, segurament que les afectacions són un pelet majors, però clar, l'any 2006 o 2007 sortia un estudi europeu que dia que Catalunya podria ser una de les primeres països econòmics d'Europa, amb el qual és important. I deixa'm dir-te una que perdríem. Vale, va. Com a culer que soc... Però ràpid. Com a culer que soc... No, això no passaria. Com a culer que soc... Què perdríem? Temo pel Barça, no? En absolut. Temo pel Barça, però bueno, això ja ho comentarem a publicitat. Moltíssimes gràcies per haver estat al programa. Rapideta? Ràpid ja, però ja. terresdelebre@assemblea.cat per la gent que vulgui contactar amb nosaltres si tenen ganes de formar part de l'assemblea. Terres de l'Ebre, assemblea.cat. Efectivament. Fantàstic.